El 9è punt de la proposta de resolució. Comença la votació. Ha quedat aprovat per 72 vots a favor, 63 no i 0 abstencions. I finalment votem l'annex que ha estat presentat com a esmena d'addició al punt 8è. Comença la votació. Ha quedat aprovat per 72 vots a favor, 63 no i 0 abstencions. Continuem amb la sessió.